Què passaria si invertim només 100 euros cada mes? La majoria de gent potser pensa que no serviria de gaire, però la resposta us podria sorprendre. Anem a descobrir el poder real que s'amaga darrere d'aquesta petita xifra. A veure, siguem sincers. El primer que ens ve al cap a tots és 100 euros, amb això on vols que vagi? I és normal pensar-ho, De fet, aquesta és precisament la primera barrera mental que hem de trencar. Però, i si hi hagués un truc? Un d'aquests ingredients secrets que ho canvia absolutament tot? Doncs mireu, aquests 100 euros tenen un poder ocult que la majoria de gent, de veritat, ignora per complet. Bé, un avís important abans de continuar. Això no va de màgia, No és instantani. Els inicis són lents, fins i tot una mica frustrants, la veritat. Anem a veure exactament per què. La idea de partida és super simple. 100 euros, cada mes, tant si plou com si fa sol. La clau aquí, de fet, és que es converteixi en un hàbit gairebé en automàtic. Passa un any, i què tenim? 1.200 euros. Impressionant? Home, doncs no gaire, la veritat. Amb això no paguem ni unes vacances decents. I és just aquí on molts comencen a dubtar, a pensar, això val la pena? Saltem a 5 anys més tard. Ja són 6.000 euros. A veure, ja és una xifra, però encara no canvia la vida de ningú, siguem clars. I la impaciència, aquella boeta que diu «això va molt lent», comença a fer-se notar de veritat. I és aquí, just en aquest punt, on la gran majoria de la gent ho deixa estar, llança la tovallola. I per què? Doncs perquè no veuen resultats ràpids, d'aquells que impressionen. El pensament de «això no funciona» és la trampa mortal de qualsevol persona que comença a invertir. Però, i aquí ve el bo, si s'aconsegueix superar aquesta fase, tot, absolutament tot, canvia. Aquella petita bola de neu que anàvem empunyant amb esforç, de sobte comença a rodar sola i agafa una velocitat que és senzillament increïble. Aquesta imatge és qui ho explica perfectament. Fixem-nos-hi, als 5 anys tenim una petita pila de neu, gairebé res. Als 10, la cosa ja comença a moure's, agafa una mica de velocitat. Però el moment clau és als 15 i 20 anys. El creixement explota, no és una línia recta, no, això és un coet enlairant-se. Molt bé, ja hem vist el què passa, però la pregunta del milió és per què? Quin és aquest motor secret que fa que tot exploti de cop? Doncs la resposta té un nom, i és la clau de tot plegat, l'interès compost. La idea en realitat és molt simple però alhora potentíssima. Només es guanyen diners per la inversió inicial, sinó que els guanys que ja s'han acumulat comencen a generar més guanys. És com una màquina de fer diners que s'alimenta a si mateixa i cada cop va més ràpid. I clar, per això al principi sembla que no passi res. La base, la pila de diners, és petita, però a mesura que aquesta pila va creixent, l'efecte es multiplica, es dispara, fins que de sobte, bum, sembla que s'enlairi com un coet. I tot això ens porta a una conclusió molt important, el que és el veritable problema. Perquè la qüestió no és si s'inverteixen 100 o 1.000 euros, no. El problema real, l'enemic a batre, és un altre de molt diferent. El problema de bo no són els 100 euros. El veritable problema és la paràlisi. És no fer el pas, no premer mai el botó de començar. La inacció, el ja ho faré demà, és el que realment acaba costant moltíssims diners a la llanga. I aquesta frase és que ho resumeix a la perfecció. 100 euros al mes no canviaran la vida aquest any. Impossible. Però la constància, el fet de mantenir-lo mes a mes, pot transformar completament el futur. I aquesta és la clau de tot. Al final, tot es redueix a una idea molt simple. No és tan important quants diners tenim avui per començar. El que és absolutament crucial és quant de temps donem a aquests diners perquè creixin. El temps, no els diners, és el nostre millor aliat en aquest joc. Per tant, la pregunta que ens hem de fer no és si 100 euros és suficient o no. La veritable pregunta és, es comença avui o es deixa per demà? Perquè cada dia que passa, cada dia de retard, és un dia que la nostra bola de neu no creix. La decisió, al final, és de cadascú.